Bona vesprada. El temporal que ha durat més d'una setmana afectant tota la comunitat valenciana, fred, pluja, neu, tronades, temporal de mar, una forta entrada de vents de llevant, ja té les comptades. Durant el dia d'avui hem tingut encara algun ruixat, però ja ramassades, pluges de caràcter molt dèbil. Esta pròxima nit encara poden tindre algun ruixat dèbil en les zones més costaneres de València o del nord d'Alacant, on el vent encara incidirà de gregal o de tramuntana portant humitat, però la borrasca a poc va desplaçant-se cap a les Balears i també en les zones de muntanya poden tindre alguna nevadeta, algun floquer de neu al voltant dels 1.100-1.200 metres. L'entrada de vent de mestral començarà a escampar els núvols des del nord i de l'interior cap a la costa. L'esquema de la situació meteorològica es mostra una zona d'altes pressions situada més o menys al sud de les Illes Britàniques. Des d'ahir encara donarà entrada de vents de mestral, que serà el que ajudarà a escampar els núvols i la borrasca, que té tendència a desplaçar-se cap a l'est, cap a la zona de les Balears, cap a la zona de Grècia. Este anticicló es retirarà a final de setmana, deixant el pas a una borrasca que vindrà de l'Atlàntic, i podríem parlar de nous canvis de temps, d'una nova inestabilització hidrològica de cara a últims de setmana. Ja després ho comentarem. Demà, un dia ja per fi marcat pel sol, per l'estabilitat, temperatures més baixes en començar el dia, amb vents de mestral que accentuaran la sensació de fred, però podem veure el mapa com esperem que el cel estigui lliure de núvols pràcticament des de primera hora del dia. De vesprada, apenes alguns núvols testimonials, decoratius al cel, temperatures màximes pujant. De fet, esta pròxima nit, en quedar o anar quedant el cel paulatinament ras, tindrem gelades a les zones de l'interior, tant de l'interior de Castelló, de València, com pot ser les zones més interiors d'Alacant, a les comarques més centrals, temperatures entre els 2 i els 4 graus, i a la costa les temperatures baixaran però recuperaran les temperatures màximes. Trobarem valor entre els 15 i els 18 graus, a les zones centre de la comunitat entre els 12 i els 14, i temperatures que encara quedaran ben fresquetes a les zones de més al nord i interior de la comunitat. De cara als següents dies, dimecres, dijous, encara parlarem d'estabilitat. Dimecres un dia completament assolellat, vents fluixos entrant de xaloc a partir de migdia, encara una miqueta de mestral a les zones de més al nord de la comunitat, i dijous començaríem el dia amb sol, però paulatinament el cel anirà ennuvolant-se i no descartem precipitacions a última hora del dia, que començarien caient a les zones de l'interior, i després els núvols anirien tapant el cel de bona part de la comunitat valenciana, perquè sembla que divendres tindrem una nova situació de vents de llevant que portarien núvols i pluges de nou a bona part de la comunitat valenciana. Per tot això, confirmarem de cara als pròxims dies. Es deixem ara a les imatges més espectaculars del temporal que ens ha afectat este cap de setmana.